Hola, què tal? Bon dia. Si una cosa queda clara és que l'oratge sempre alça controvèrsies. Fa uns dies plovia, hi havia gent que es queixava perquè no li agradava la pluja, ara hi ha gent que es queixa perquè no li agraden les baixes temperatures i això que enguany encara no ha començat a fer fred. Una cosa queda clara és que hem d'acostumar-nos, hem de disfrutar de l'oratge que tenim en cada moment. En les últimes hores, un oratge marcat per la estabilitat, apenas hem tingut alguns núvols alts al nord de la comunitat on encara bufa el vent amb certa força de mestral i destacar aquestes taquetes més blanquetes és la neu que està acumulada a la zona de Jaulambre, en algun punt de Terol. Tinc familiars, tinc amics que estan molt contents perquè són aficionats als esports d'hivern, a l'esquí i tenen pensat estos Nadals disfrutar de la neu. Sembla que amb les baixes temperatures no tindrem més precipitació, no hi haurà més neu, però almenys sí es mantindrà la que n'hi ha. Esta passada nit, amb el cel lliure de núvols, han baixat les temperatures, unes temperatures mínimes que han quedat per davall de 0 graus en zones de l'interior de València, destacar un grau negatiu a Vilafranca, 3 graus per davall de 0 hem tingut a Vistabella, també a la zona de Muz, i 0 graus hem tingut a Jalance. A la resta de les zones més centrals i de l'interior, temperatures entre 1, 2 o 3 graus, i junt a la costa, les temperatures una miqueta més suaus a les capitals. 9 graus a Castelló, també a València 8 a la ciutat d'Alacant, i les temperatures més suaus on més han baixat els termòmetres en zones del litoral sud de València, litoral nord d'Alacant, entre 11, 12, 13 o 14 graus que hem tingut a Xàbia, i destacar també cap al sud els 11 graus que hem tingut a Torrevieja. Avui hem començat el dia encara amb aquestes ratxes moderades al nord de la comunitat de vents de mestral, on tenim algunes pinzellades de núvols alts, han baixat les temperatures mínimes. Pel que fa avui a les temperatures màximes pujaran lleugerament al centre del dia, al solet s'estarà la mar de bé, i esta vesprada tindrem alguns núvols alts, cirros poc importants, especialment en la meitat nord de la comunitat. De cara a demà, un dia molt paregut al d'avui, no patiran massa canvis, ni les mínimes ni les màximes. Encara tindrem una miqueta de vent de mestral en començar el dia a les zones del nord de Castelló, de Gregal o de Tramuntana a les comarques més centrals de València i també una miqueta de mestral en començar el dia al sud de la comunitat. De vesprada, el vent quedarà pràcticament encalmat, les temperatures no patiran massa canvis i ja a última hora del dia podien formar-se algunes boirines en les zones més fondes del centre i de l'interior. De cara als dies de Nadal, de cara al cap de setmana, estabilitat absoluta, l'anticicló ens abraça per complet, potser tinguem algun canvi de cara a últims dies de l'any, però de moment hem de parlar d'estabilitat, vents fluixos de xaloc, la mar cada volta més tranquil·la, això sí, a primera i última hora del dia hi haurà boirines, algun vent de boira una miqueta més dens i persistents. El dia de Nadal, diumenge, apenas alguns núvols baixos al litoral en començar la jornada i dilluns començaríem l'última setmana de l'any amb oratge estable, assolellat i temperatures fresquetes per a nit però molt suaus durant el dia.